Iñaki Arruti ibiliko da mahai inguru hau dinamizatzen, eta zer esan Iñaki Arrutiri buruz, urte luzez Lasarte Oriako Euskara Zerbitzuko arduraduna izan zala, 1988an hasi zen Lasarte Oriako Euskara Zerbitzuan lanean, eta Euskara biziberritzearen inguruko proiektu askotan parte hartu duela. Orduan, aurkezpen labur hau eginda utzita, sarrera emango diegu mesedez, pasa daitezela 3 eta denbora orain zuena da. Badaude hortikan prest? Bai, ezta? Aurrera. Txalo bat mesedez. Bueno, egunon, lehendabizi aurkezpenak egitea nekan prestatua, baina ez ditut ingo, egina daudelako, eta Bizentaia esautzen zue, eta Inigo lehendik esautzen dezu ere bai, eta zuzenean helduko dugu gaiari. Bueno, Gipuzkoako Foru Aldundia eta Euskal Herriko Unibertsitatea, Justizia Soziolinguistikoaren katedra bat eta falta zait aditzaren denbora, sortzen ari dira, gerundio ustet erabili behar deula, uste gendun gaurkorako listoen gozala, baina bakizue, palazioko gauzak. Orduan, bueno, nik uste udara baino lehenago publiko ingo dela, baina zuek primizian entzungo dezue asmoa zein dan. Gaia kokatzeko, katedraren idea Aldundian sortu zen, Aldundiak berak daukan plan estrategikoaren inguruan. Plan estrategikoa ez euskerakoa, baizik eta orokorra, hor proiektu pilotoak eta egiteko aukera eman ziguten, eta izenburua ustet izan zula hizkuntza aldetik juridikoki segurua den Aldundi arduratsua edo horrelako izenburu bat jarri genion, eta bueltan, katedra hau sortzeko idea gendun. Eta oinarrian zeuden, nik esango nuke bi gauza. Bata, behar zehatz bat, igual zuek ere ukidezuena eta katedrarekin laguntza ematea nahiko genukena, eta da auzi bat jartzen zitzaigunean edo errekurtso bat gendunean, gehienetan, hizkuntza eskakizunen inguruan edo kontratazio publikoan ere bai, errekurtso horri aurrea nola egin, txeite dugu. Inigori deitu. Ja ematen duela esaldi zea bat, ez? Eta inigori deitu, baina gizona ez dugu zatu behar, ez? Xautu behar. Hoizan bat, eta orduan nola bate profesional falta gendun horri erantzun alizateko izan bat, baina gero baitare gure irakorketa izan zen gabezia historiko edo strukturalago bat zegoela atzean, ez? Alegia, zenbat profesional esautzaituzue hizkuntza zuzenbidean adituak dianak, ze produkzio teoriko, akademiko dago horren inguruan, tesiak, bekak, dana alakoak, ez dakit. Orduan, gabezi horretatik ere strukturalago dan horri bi buelta eman genion baita ere, eta, lehenan uste Garbiñek esan dula. Alegia, hementxe Donostiko aipatuko, baina beste dozein izan daike, Donostiko Euskal Herriko Unibertsitateko Zuzenbide Fakultatetik gradua bukatzen duen ikasle batek ze jakintza dauka hizkuntza zuzenbidearen gainean. Gure sospetxa da oso eskasa dela. Orduan lehenengo galdera Inigori ingo nioke. Ze hau, argazki hau, egin deten argazki hau horrela da, unibertsitate asko azkau inguruan, eta baina publikotik eta Euskal Herriko Unibertsitatetik hasita? Bat nator. Aurrena, hala ere, eskerrik asko udaltopi gonbidapenagatik, eta betiko moduan alako harrera gozua egiteagatik, eta dotoreak ez prestatzeagatik. Erabat konpartitzen dute, hausnarketa hori. Hizkuntza zuzenbidea eta gaur hortan gabiz, hizkuntza justizia nik uste dut baduela, ez?
zentraltasun bat, ez? Zentraltasun nahi bada politiko bat edo gure herrigintzan ere zentraltasun handi bat, ez? Azken finean hizkuntzak herri bihurtzen gaitu, ez? Eta hortik jakinda bi hizkuntza ofizial dauzkagula, baina erabat modu desorekatuan, ez? Horri aurre egiteko, bidea jartzeko eta baita ere ezagutzeko, ez? Ze araubide daukagu, ze jurisprudentzia dago, non dauden kezkak, behar hori une honetan, ez da asetzen ari Euskal Herriko Unibertsitateetik, ez? Kezka hori ere gu bageneukan, eta bat egin gendun, ez? Aldundia zeukan kezka horrekin, eta alde hortatik, iruditzen zait gabezi bat betetzera badatorrela, ez? Nolabait ideia honek, hori utxune hori betetzera badatorrela, eta nolabait zentraltasun gehiago ematera, ez? Hizkuntza zuzenbideari eta hizkuntza justiziari, ez? Nolabait abiatuta, dana nolabait ezagutzen hau zuenok, badakizuten jurista apur bat heterodoxoa naizela, o ez dakit, ez? Zuzenbideak gauza bat esaten du, baina nolabait justiziak akaso beste betebehar batzuk eskatuko lituzke, ez? Edo beste jarrera batzuk. Azkar eta arin esanik, iruditzen zait, euskarari eta hizkuntza propioari zor zaiola lehentasuna, eta lehentasunezko guneak, ez? Bada hori egiterik gure nolabait arkitektura juridikoarekin, ideia da jakintzaren mugara eramatea, debatea, eta nolabait saiatzea, ez? Asmatzen ideia berritzaileak, eta gero makina gelatan zaudeten zue guztioi, laguntza aldera, ez? Aprobatori da ideia. Egun beste hitz batzukin esateko, katedrak ze helburu dazka, izenburua hala da, ez? Zer egin dezake katedra batek? Hau, justizia soziolinguistikoaren katedra izango da, Euskal Herriko Unibertsitatean, Gipuzkoako kampusean kokatu izango da, eta, helburua da nolabait hizkuntza justizian, sakontzea. Hizkuntza justizian, baina baita ere modu praktikoan, nolabait etor daitezken nolabait beharrak, asetxe aldera, ikuspegi juridikotik nola eman dakioke, euskararen normalizazioari, nolabait lehentasun hori edo normalizazioari babes aterki juridiko hori. Ze gabezi daukagu, identifikatu ze den aldatu beharrekoa, nola egin aurre, eta guzti hori, nolabait modu berritzailean aldela, laborategi modura, eta kanpoko ereduak ere aztertuta. Katedrari sarri zaizkion helburuak dira, formazioari lotuak, saiatuko gara, jardunaldiak, ikastaroak eta saiatuko gara, unibertsitatean bertan ematen, baita ere saiatuko gara graduan formazio hau ere eskaintzen, hizkuntza justizia edo hizkuntza zuzenbidea hori ezartzen baita ere graduan, eta formazioa ez, horrez gain, tesiak egiteko, gaiari buruzko tesiak egiteko laguntzak eskainiko dira, master bukaerako lanak ere egiteko zerak ere, sariak eta barrez. Nahi duguna da arrobia sendotu, arrobia sortu, arrobia sendotu, hori batetik, gero divulgazio mailan ere, nolabait, kolaborazio zuzenak, aholkularitza ere hortara hori beste adar bat izango litzateke, eta gero, Bizenta hemen dagoela aprobetxatuz, baita ere, nolabait, saretxe bat egitea, ez? Nolabait, gai hontan gabiltzanon artean, Valentziako Unibertsitatearekin, eta gero, New Brunswickeko Montonek badu beste katedra bat, ikustea, nolabait, jakintzaren mugak non dauden ezagutu, eta nolabait gero proposatu, ez? Proposatu, nolabait, argi dago eta seguru zuek guztiak kezka horrekin hurbildu zaretela gaur hona, arkitektura juridikoa erortzen ari zaigu, ez, momentu honetan. Beraz, gatozen horri heltzera, ez, gatozen arkitektura berri bat diseinatzera, eta ikusita ze dagoen, eta, ez, apur bat,
baliagarria izan nahi du, ez? Baliagarria izan duen proiektu bat, ez? Irudikatu da. Vicenta, a casa vostra passa el mateix? És a dir, ja són més de 40 anys d'un procés de normalització que podríem dir a nivell català que és referència quasi mundial, i teniu la mateixa mancança en el sentit de falta de professionals, del desenvolupament del dret lingüístic i sobretot de la implantació a les universitats. Doncs sí, és el mateix. Vull dir, quan escoltava ara, en primer lloc voldria felicitar a la Diputació per tindre la idea, i a l'Íñigo i a la Universitat del País Basc per acollir-la, perquè jo crec que és molt important. És a dir, vosaltres heu vist ara una mancança i una necessitat que nosaltres ja en el 2019, quan es va crear la Càtedra de Drets Lingüístics de la Universitat de València, ja vam veure. Vull dir, penseu, situem-nos, ja feia 3 anys i pico que estava el govern del Botànic al govern, el Botànic estava al govern. Aleshores vam veure que hi havia aquesta mancança de professionals, perquè jo sempre dic que la política lingüística necessita 3 potes. Necessita els filòlegs, necessita sociolingüistes i necessita la gent del món del dret. Aleshores, els juristes. Per tant, si falla alguna d'aquestes potes, doncs se'n ressenteixen les altres. Se'n ressenteix la política lingüística, perquè la política lingüística, ja dèiem abans, que penja molt de les normes, de les lleis, sobretot. Aleshores, ja vam veure aquesta necessitat d'estructurar a través d'aquests 3 àmbits. I amb aquesta idea es crea la càtedra, com vos dic, el 2019, un poc amb els objectius que acaba de dir ara també l'Íñigo, vull dir, crear múscul a nivell d'investigar, de crear contingut i també generar noves vocacions. Perquè és molt difícil tindre, em veia un poc reflectida quan ara l'Iñaki deia, clar, és que no tenim professionals i sempre estem recorrent un poc als mateixos. Doncs allí passa un poc el mateix i passa el mateix a Catalunya i passa el mateix a les illes. Vull dir, costa molt, des del punt de vista del dret, generar aquestes vocacions. I això és molt complicat perquè vivim, la qüestió dels drets lingüístics no és una qüestió que es tingui en compte dins dels plans de formació a les universitats, a les facultats de dret, al contrari, és un camp denostat dins de molts departaments de les facultats de dret i aleshores costa obrir-se pas ahir. Per tant, les persones que estem o que volen fer carrera universitària doncs trien altres qüestions no tan problemàtiques com puga ser esta. Aleshores, ha de ser gent que estigui molt compromesa amb la llengua, que milite amb la llengua per dir, vaig a decidir, també deia l'Íñigo, jo soc un jurista poc heterodoxe, jo també, la màxima exponència, perquè això normalment, tots els que ens hi dediquem, estem en eixa conjuntura. Aleshores, aquesta necessitat ve des de la formació també. És molt difícil, com deia, canviar un pla d'estudis per incloure una assignatura d'aquestes característiques. Però sí que és cert que dins d'algunes de les assignatures podem parlar amb professorat perquè incloguen algun apartat que toque aquests aspectes. Però sobretot és important des del punt de vista d'una especialitat posterior. És a dir, tu pots fer el teu grau en dret o qualsevol altre grau, filologia, sociologia o qualsevol altra cosa, però que si tens un interès per la qüestió dels drets lingüístics, i nosaltres allà en la càtedra tenim un curs de postgrau propi sobre drets lingüístics, igualtat lingüística i polítiques lingüístiques. Això ajuda a formar, per allí, en els anys que va estar actiu, va passar moltíssima gent com vosaltres, perquè volia formar-se, volia saber més, sobretot més contingut jurídic que almenys durant els vostres estudis i fins i tot avui en dia en els estudis del grau en dret no es tenen. Aleshores jo crec que
són importants, molt importants aquestes càtedres, com a pont també entre la universitat i la societat i sobretot per investigar i arribar allà on la gent que està en les vostres posicions o la gent que té responsabilitats polítiques se li fa més difícil arribar. És important tindre, sobretot també estar connectats, tindre sinergies de col·laboració. Jo en la càtedra, almenys a nivell acadèmic, ho hem intentat i jo crec que ho hem aconseguit amb tota la gent que treballa aquestes qüestions en tots els territoris amb llengua pròpia. Parla gent de Galícia, d'ací, del Principat i de les Illes Balears i, per descomptat, del País Valencià. Perquè és important que en som pocs, però que estiguem en la mateixa línia i que ens puguem consultar, puguem fer investigacions comunes, etc. Per tant, aquest és un punt important. L'altre punt, el tema de la formació. L'altre, el tema de la motivació. El que deia, nosaltres teníem premis, teníem un premi a la millor tesi en drets lingüístics, sobre drets lingüístics, un premi al millor TFM també i un altre al millor TFG. Quan dic teníem és perquè la càtedra que va aparèixer, que es va constituir en el 2019 sota l'auspici del govern del Botànic, quan el Botànic va perdre les eleccions i va formar govern el Partit Popular i Vox, immediatament, pràcticament la primera cosa que van fer va ser retirar el suport econòmic. Cosa que, en definitiva, també em va alegrar un poc, perquè això volia dir que havien fet les coses mitjanament bé i que no ens volien perquè el que nosaltres fèiem, doncs, evidentment, no els anava bé, els era molt incòmode. Aleshores, hem passat un any, vam estar un any buscant a veure qui ens podia, perquè una qüestió de les càtedres és que han d'estar dotades econòmicament des de fora de la universitat. Aleshores, clar, vivim moments, sobretot allí, molt complicats, perquè totes aquelles institucions que ens podien haver acollit doncs també estan en mans del Partit Popular. Aleshores, tampoc podíem anar a ninguna diputació ni podíem anar a ningun lloc. I al final hem caigut en el millor lloc que podíem haver caigut, també vos ho dic, hem tingut sort, perquè ens està finançant, i ara la càtedra, és de la xarxa Vives d'universitats. No sé si coneixeu, però és una xarxa que arreplega universitats de tot el domini lingüístic i aleshores pensem que és fantàstic en el sentit que el que fem té repercussió a totes les universitats de la xarxa. Per tant, és important, ara tenim un altre concepte, diríem, de càtedra, vull dir, ja no donem els premis perquè no tenim la quantitat de diners per a poder dedicar a això, fem un altre tipus de tasca, però la càtedra està ahí, vull dir, tot el bagatge de la càtedra està obert, si la busqueu, doncs tenim una revista, que la revista continua, perquè és una revista científica, que és un altre dels punts importants, perquè no hi ha massa revistes científiques on puguen publicar aquells investigadors i investigadores que publiquen en llengua pròpia, perquè, clar, al final això és una qüestió que acaba penalitzant l'investigador perquè no tens l'impacte que tindries si publicares en anglès o en castellà. Aleshores, s'ha de cuidar aquesta qüestió també. Hi ha d'haver revistes que puguen assumir aquestes publicacions. I això és molt important també per la qüestió de la transferència. I tenim també una col·lecció de llibres curts de divulgació sobre temàtiques que en un moment donat són importants, doncs agafem l'investigador que està fent la investigació i fem unes publicacions curtes, directes, pràctiques, perquè en un moment donat qualsevol que tingui una necessitat concreta sobre aquesta temàtica pugui agafar i tingui ahí d'on agafar-se, vull dir, a nivell teòric i a nivell pràctic també. Després tenim el tema dels premis, hem fet moltíssimes jornades sobre temàtiques concretes, en cada moment allò que consideràvem que era important i res, i ara també ens dediquem a fer informes, vull dir, qüestions que ens ha demanat l'entitat que ens ha finançat, en un moment donat la Direcció General de Política Lingüística durant tot el temps i ara també la xarxa Vives. Pense que és molt important i per això vos dono l'enhorabona, vull dir, per la constitució de la càtedra i espero que això, espero no, estic segura que anem a col·laborar i pense que a més l'Íñigo és la persona perfecta, vull dir, per estar al capdavant de la càtedra, per la formació, pel coneixement, per la militància i per tot. Això ho veurem d'aquí a 4 anys. Ja ho veurem. Segur, tornaré i segur que anà molt bé. Et volia preguntar sobre la pràctica del que feu i jo crec que ja has dit algunes coses, però, per exemple, tècnics de normalització lingüística a l'àmbit local. Feu coses amb tècnics o un altre
món feu, per exemple, formació per jutges? No, a veure, no vindria ningú. No fem formació, però a veure, el certificat de drets lingüístics està obert a qualsevol persona que tinga un títol de grau previ. Què és el certificat? Un títol de postgrau. És un títol de postgrau propi de la universitat, no és un màster, està per baix per la quantitat d'hores que té, però és un títol de postgrau propi com pot haver en qualsevol universitat. Està obert a qualsevol persona, que si ve un jutge, fantàstic, però he de dir que la majoria de la gent que venia eren tècnics i tècniques que buscaven tindre una especialitat en drets lingüístics perquè veien la necessitat al lloc on treballaven. Perquè, com vos dic sempre, clar, la tercera pota, que és la pota jurídica, és important per a moure'ns avui en dia. Si no tinguérem les llengües com les tenim, no ens ho plantejaríem. Vull dir, jo no veig a ningú tècnic lingüístic de castellà que faci promoció del castellà que es preocupi per aquestes qüestions. No ha de preocupar-se. No necessita ni saber pràcticament el que diu el seu estatut d'autonomia. En el nostre cas necessitem saber-ho, subratllar-ho, preguntar-ho i aprendre-ho de memòria. I necessitem estar al dia en tota la legislació que va eixint, perquè no és només la Constitució, l'Estatut o la llei de política lingüística que estiga, no són tota la legislació i normativa que hi ha al voltant d'això i que dia a dia ens la trobem damunt la taula. I aleshores, per a fer política lingüística necessitem conèixer, no vull dir l'enemic, però necessitem, ja m'enteneu, necessitem conèixer les regles del joc, diria jo. Les regles del joc. I ens ha faltat durant molt de temps conèixer les regles del joc. I hem anat amb molt bona voluntat, però guiant-nos un poc pel que sabíem, per un poc la nostra manera de veure les coses, però ens feia falta donar un pas més. I jo crec que donar el pas eixe més és tindre aquest assessorament puntual sobre qüestions directes que volem plantejar. Per no fer un pas en fals, sobretot, i perquè no ens presenten recursos, però més que res també perquè encertem la política lingüística que volem fer a la primera i no tinguem que estar anant i tornant sobre els nostres passos. Jo crec que és molt important això, per tant, la formació en aquest aspecte, que és la formació que nosaltres oferíem, això era un tipus de formació més reglada, però després també teníem totes les jornades que hem anat fent. I les jornades també estaven obertes a tots els públics, també a l'alumnat de la universitat. Hem aconseguit, això sí que és cert, molts treballs final de grau sobre drets lingüístics, perquè alguns professors vàrem posar una de les nostres línies d'investigació, drets lingüístics, i aquells alumnes que volen venen a fer el TFG amb nosaltres o el treball final de màster sobre drets lingüístics. I hem aconseguit també que hi hagi gent fent tesi sobre drets lingüístics. Però, com vos deia abans, això és una cosa que costa més perquè hi ha un plantejament a llarg termini, un plantejament de vida, sobre tu si vols dedicar-te o no a la carrera acadèmica, i evidentment ahir ja comences a pensar i fas més càlculs. I aleshores dins dels càlculs entra el dir prefereix estudiar un altre tema del dret que no estudiar una qüestió que d'entrada ja té aquesta càrrega conflictiva al damunt. Però bé, sempre hi ha gent com nosaltres, com vosaltres, que tenim aquestes inquietuds, aquesta militància i que al final decidim, doncs mira, jo tiré per ahí perquè al cap i a la fi algú ho ha de fer, algú ha de publicar en euskera, algú ha de publicar en català, encara que això per a nosaltres no siga el millor, per el que vos dic de la qüestió de l'impacte. Però bé, estem treballant en això, estem treballant també amb la xarxa Vives ara en un informe que acabem d'entregar sobre les publicacions, sobre la transferència en llengua pròpia, veure com fem un semillero de revistes científiques que incloguen articles en llengua pròpia i com fem que això no siga un entrebanc per a poder publicar en llengua pròpia i sobretot que les institucions, les universitats han de garantir d'alguna manera que això pot tirar endavant. S'han de comprometre en que això siga possible i han de comprometre's també en el reglament d'usos lingüístics de les universitats.
i fer que les llengües pròpies, la Universitat de València de fet ho és, la llengua pròpia de la Universitat de València és el valencià, i jo crec que això és molt important perquè ens dona la possibilitat, ens dona el marc per a poder actuar i per a poder fer tota aquesta sèrie d'activitats que vos comente. Molt bé. Tens algun consell pel nou director o alguna idea que no has pogut fer i que pots vendre una mica barat? Consell no, perquè jo sé que l'Iñigo ho va fer molt bé i aleshores no necessita cap consell, però que si, vull dir, ens hem de seure i hem de parlar i hem de veure quines coses podem fer conjuntament i quines coses podeu fer, tu ja saps que jo estic a la vostra disposició per a qualsevol cosa i de fet ja hem parlat moltes voltes d'això i quan em vas dir que hi havia la possibilitat que hi estigués aquesta càtedra ja saps que em vaig alegrar molt i que estic a la vostra disposició per a tot allò que puguem fer. I si aquest curs que fèiem el poguérem tornar a treure, i perquè al principi vam començar pensant en la presencialitat, però ja sabeu que la presencialitat al final costa. Per tant, el vam passar al format online, jo crec que igual ara el podríem reprendre, i perquè, clar, és un curs que pot estar en qualsevol facultat i des de qualsevol i pot connectar-se qualsevol persona arreu de l'Estat. Nosaltres, de fet, suposo que també era igual per la llengua o per l'àmbit, però teníem moltes persones que venien del Principat i de les Illes, que feien este certificat des del Principat i les Illes que es connectaven online. Jo crec que això són qüestions en les que hem de mirar de col·laborar i la formació és imprescindible, i vosaltres ho sabeu. La formació és imprescindible. Aquestes jornades també són de formació i fantàstiques també en aquest aspecte. Nosaltres allí també intentem fer el que podem amb els tècnics lingüístics d'allí de la Generalitat Valenciana, que com sabeu són les agències AVIVA, i també intentem d'alguna manera fer coses, però és més complicat encara allí que sí. Però bé, la qüestió és no defallir. Oso ondo. Pixka fokua altxako dugu katedratik, berri gehiago daukagunean emango dugu. Fokua altxatzeko erabili nahi nuen izena bera, ez? Izena jarri, ez diogu jarri hizkuntza eskubideen katedra, ez? Agian ezagunena edo errexena ematen duna. Ez diogu hizkuntza eskubidearena ere jarri, singularrean, ez? Ez diogu hizkuntz zuzenbidearena jarri dugu justizia soziolinguistikoaren katedra, ez? Ematen du, badagoela hori intentzionalidade bat, ez? Zerbaiten bilaketa batena, ez hain deskriptiboa soilik izan nahi duna, ez? Eta oinarrian eta azkar esateko, esan da gaur goizean, baina desberdinkeri bat edo injustizi bati irauli nahi bat dauka izenean bertan, ez da? Ez di demorek ematen, baina, bueno, vas escriure el llibre aquest, el 2024, vas fer la coordinació del dret a la llengua. En aquest llibre, n'hi ha moltes coses que no podem comentar, però havia agafat una cita del nostre amic Isidor Marí, que fa 2 anys va estar assegut aquí mateix, que deia que també d'entrada s'ha de dir que la protecció o desprotecció efectiva de l'exercici dels drets lingüístics és probablement un dels millors indicadors de la qualitat d'un sistema democràtic, la que s'hi fa visible alhora el respecte del pluralisme, de la diversitat i de les llibertats individuals i col·lectives. Això ho diu l'Isidor, no? I ja has parlat de què ens diu aquest indicador. És que m'he adelantat perquè com n'he d'anar i dic vaig dient jo ja sense que em pregunti. Però, a veure, és Le preguntaré a l'Iñigo. Ez dakit, ematen du gaur goizeko sentsazioa dela, halako paradigma aldaketa baten aurrean gaudela, eta ez dakit hori, aigea Espainiaz hitz egiten. Iparraldeaz ez dugu hitz egin, ez? Bilargoizean hitz egingo dugu, eta ez dakit, azterketak euskeraz egiteko eskubidea eta justizia linguistikoa ematen du pixkat urruti daudela, ez? Orduan, kontestu hortan, Iñigo, zuk nola ikusten duzu? Alde batetik paradigma aldaketa bat dago, estatutaren sententziaren ondotik eta bar, eta beste alde batetik, igual, aktualidade gehiagoz, badago
hizkuntza aniztasunaren, o ley de plurilingüisme, proposamen bat kongresuan, ez dakit ze bide ingo du, hainbat lege organiko aldatu nahi dituna, zer dakazuzuko? Bai, bueno, ni hortan nago, iruditzen zait paradigma aldaketa prozesu bat gertatu dela, ez? Gaur egun gertatzen ari da oldarraldi juridiko honek nik uste dut baduela, ez? Oinarri bat. Nondik gatoz, ez? 80. hamarkadan sistema bera sortzen ari ginen, ez? 80. hamarkadan eta garai hartan konstituzio auzitegia 86an esan zuen euskeraz jardutea udaletan normala dela. Zilegi dela, konstituzioen araberakoa dela. Beti ere bermatuta ara datorrenaren hizkuntza eskubideak. Izan bat o izan bestea. Eta hortan ibili ara, beti arazoekin hori gila da, ez da, arazoak ez dira orain sortu. 80. hamarkadan ere oso ohikoa izate zian, zerak errekurtsoak eta bar, baina, bueno, paradigma horrekin gentozen, ez? 2010an paradigma aldaketa bat gertatzen da, ez? Estatutaren sententziaren arira, ez? Eta han esaten da, bi hizkuntza ofizialak dira, eta botere publikoek ezin dute lehentasunik eman hizkuntza ofizial horietako bati. Kataluniako estatutua planteatzen zuena zen berezko hizkuntza izanik, horri lotze zitzaion lehentasunezko hizkuntza izatea administrazio publikoetan, ez? Eta hizkuntza normala. Hizkuntza normalaz konstituzio auzitegiak ez zuen ezer esan, baina lehentasunezko hizkuntzaz bai, da esan zuen ez horrek hizkuntza ofizialen arteko saiestu ezineko oreka uzten du. Hor ja paradigma aldaketa bat izan zen, ez? Eta orain berriki, Euskal Autonomia Erkidegoa bere bideari jarraiki nolabait urrats interesgarriak eman izan dituela eta bereziki interesgarria udal legearekin. Udal legea planteatzen duena da baita ere gurean paradigma aldaketa bat. Dana bi hizkuntzatan egin beharrean gatozen euskara. Hizkuntza normal bezala, baino ez zerbitzu hizkuntza modura bakarrik lan hizkuntza bihurtzera. Eta gatozen horra. Hor dago paradigma aldaketa bat. Eta momentu horretan, nolabait, konstituzio auzitegiak esaten du, orain lege horren aurkako sententzia batean esaten du, los poderes públicos del País Vasco no pueden tener preferencia por ninguna de las dos lenguas. Hori batetik ez. Eta ondoren abiatzen da oldarraldia sententziak auta beste ez. Paradigma horiek nik uste dut badagoela, ez? Sistema izten ari da, hori, impresio hori, bai, ematen du, baina nolabait, bada ere kontrako norabidean dauden zenbait gauza, ez? Eta da, konstituzio auzitegiak berak, nolabait, epaitzen dituenean ia autonomia erkidego lege batek, konstituzioen babesa duen edo ez, konstituzioarekin bateragarria den edo ez, hori aztertzerakoan, erabiltzen duen paradigmaetatik bat da hori. Saiestu ezineko oreka, ia hausten duen edo ez, baina bada beste bat. Eta da, hizkuntza ofiziala izanik, hizkuntza normala izan behar dela. Uso normal de la lengua oficial. Lan hizkuntza, imaginatu lege batek gaztelerazko funtzionamentu normalari biderik ez liokela emango. Konstituzio auzitegiak esango luke argi eta garbi. Esto va en contra de la utilización normal. Toda lengua oficial es lengua de uso normal. Beraz, euskara ere bada. Beraz, iruditzen zait, hortan badagoela margen bat, badagoela zer ikertua, zabaldu daitekela. Badakit zaila dela, konstituzio auzitegiaren osaketa ere jakina da, baina bada oinarririk. Eta gero, Iñakik izan duenaen hildora, baita ere, badira iniziatiba batzuk, hainbat talde parlamentarik, kongresuko hainbat talde parlamentarik bultzatuta, eta zuzen planteatzen ari diena da 7 bat estatuko lege aldatzea. Nolabait, babesa emate aldera, ez kontratazio legean, klausulak sartzea arazorik ez dezaten izan, eta ikusiko dugu legislatura honek zer emango duen, ez? Atxo entera guinean, notizia bomba oitako batekin,
Zapateroren zea, eta ez dakigu, legislatura honez emango duen, baina hor ere bada, ez? Bueno, iruditzen zait, badagoela sistemaren itxiera bat, paradigma aldaketa bat, baina baita ere sistema zabaltzeko zerak badira ere, ez? Badira aukerak, ez? Eta, bueno, nolait, gehiago interesatzen zait bigarren hau, ez? Nolait, bueno, gatozen hori esploratzea, ez? Ados. Bueno, bukatu behar dugu. Bizentak hegaldi hartu behar du, orduz aurrea juten egia, eta bi hauekin eta gai honekin. Bueno, atzo afaltzen egon ginen, eta ez ditut esango zerrutan jo ginen etxea, eta hori atzokoa da gaur arrisku bera dakau, baina ebitatu ingo dugu. Eskerrik asko, Iñigo, moltes gràcies, Vicenta. Moltes gràcies a vosaltres i moltes gràcies a vosaltres també, no? Per haver vingut i per escoltar i per plantejar les preguntes i reflexions i sobretot per estar els primers ahir, no? Davant de tot el que tenim i animar-vos. Vull dir, això és una batalla de tots i totes i mira, fa 50 anys, quasi des de la Constitució, i encara parlem euskera i nosaltres parlem valencià. Per tant, endavant, que jo crec que encara queda molt de partit i podem funcionar. Moltes gràcies. Eskerrik asko, hiruroi, mila esker. Baita zuri ere, Iñaki, mila esker.